Bueno, el nostre projecte ha consistit en fer un recablejat de les estacions 2 i 5 de la cèl·lula de fabricació flexible de la Sant Sarrià. L'objectiu principal del projecte era poder gestionar el treball de les dues estacions des d'un únic PLC. Per fer-ho hem establert una comunicació mitjançant un bus Profibus, on des d'aquesta estació, que és l'estació 2, puguem controlar també l'estació 5. Ara estem veient el quadre de l'estació 2, s'ha modernitzat totalment, es va desmuntar per complet, s'ha deixat una font d'alimentació amb la protecció del magnetotèrmic i tots els relés gestionant els actuadors d'aquesta estació. S'ha trobat una nova ubicació per la botonera, s'ha deixat fixa a la cèl·lula i hem afegit el mòdul Profibus, que és el que gestiona la comunicació. De fabricació flexible, el que fa és agafar aquesta peça i mecanitzar-la. L'estació 1 el que fa és agafar aquesta peça i col·locar-la sobre un palet en el qual transportarem la peça perquè es mecanitzi a diferents estacions.